Avui farem unes excursions amb moltes aventures. Si no us voleu perdre les aventures, no us perdeu el vídeo. Per què els has deixat aquí? Perquè si els volíem pintar aquests troncs i llavors, perquè no em faci mal als ulls, els deixem ara aquí i com tornem els agafarem. Ens trobem al Mas de Cercós. Està ubicat al camí de carro que hi ha entre el Castellvell i l'Aleixar. Llavors, el Mas de Cercós pertany a la família Pàmies. El primer que el va tenir és un tal Blai Pàmies, que va demanar els permisos, el va construir i diuen que el curiós són les golfes que té, que combina el que és el arrebossat, el paredat amb les totxanes i els arcs de mig punt. I llavors un altre Blai va tenir el dret de construir un molí per fer farina i, a més, per construir unes mines al salt de Castellvell, el que seria el salt de l'aigua, que va construir unes mines. Diuen que està tot ple de passadissos per sota el mas, com a fugides. El Francesc Pàmies, pel que tenim entès i que hem llegit, sembla que sigui el fill del Blai, va participar a la Primera Guerra Carlina i després també a les guerres successives que hi va haver, el de Malcontents, la guerra de Malcontents i l'altra guerra que no me'n recordo com se diu, i va participar l'avi d'ell. Diuen que aquest últim va ser enterrat a la Mussara i que els liberals diu que el van desenterrar i que van afusellar el seu taüt, diuen.
És una pujada molt dura i molt llarga. Això és la Font del Vallès. Això era el Mas de Garrut i està datat, consten en alguns escrits ja del 1761. Al davant hi ha l'alzina que és centenària i ja està. Es diu Garrut perquè Garrut és coix i els primers amos, el senyor que el tenia, era coix. Estem aquí, al davant tenim el Mas de Borbó, al darrere tenim el Mas de Garruts i si tiréssim a l'esquerra aniríem al Coll de la Batalla. Digues. On està l'alzina? Quina? L'alzina del Mas de Borbó. La que hem llegit a la Wikipedia? Sí. Doncs està aquí, però és que està tot ple de tanques Sí. i no hi podem anar. Però aquesta alzina té 1.300 anys. Ah, sí? Sí, això vol dir que quan hi havia el Guifré el Pilós, per això tens aquest nom tu, aquesta alzina ja hi era. I que el mas, que hi ha aquí tan xulo que es veu de color blanc, el van posar després. Aquí hi havia la Casa dels Llamps, casa que com que hi havia molta gent no l'han pogut buscar. I la Casa dels Llamps és coneguda per una història de maquis. Pel que es veu, uns maquis que hi havia a la Mussara, els patacons, es van amagar en aquesta casa per emboscades que els hi feia la Guàrdia Civil. I diuen que un dels membres el va detenir la Guàrdia Civil, va arxivar-se d'on eren la resta, van venir-los a buscar i coses típiques d'aquell temps i de la Guàrdia Civil, els va fusellar tots. La setmana passada, que vam anar de Reus a Riudoms, el Guifré us va comentar que passàvem per la Ria de Mas Pujols i que havien passat una excursió recentment pel seu naixement, al Salt. Avui estem fent una altra excursió i, curiosament, tornem a passar pel Salt, que el tenim aquí darrere.
aquí tenia uns troncs de la Nara, els he deixat aquí i ara els recollim. Nosaltres ens esforcem en anar, no sortir dels límits que ens diu el Procicat, és a dir, el límit municipal i limítrofs. Per això podem anar per municipis com l'Aleixar, Castellvell, la Selva, etc. I ens hem trobat, i anem només altres 3, ens hem trobat ciclistes de Riudecols, saltant-se els límits, però de 2 o 3 municipis pel mig. Ens hem trobat grups familiars de 4 o 5 famílies, amb grups de 15-20 persones, tots sense mascareta. Ens hem trobat grups ciclistes de 10 o 15 persones. Així va com va tot. Sí, menja. Què et passa, Guifré? Estic molt cansat i estic aquí sentat. Com podeu veure, Gràcies al Procicat, o Procicat, com se digui, hem pogut descobrir masos i camins nous que no havíem conegut. A veure si ampliem una mica més la zona i podem conèixer més coses. i recordeu, apreteu la campaneta i subscriviu-vos.